Avui ens endinsem en el món dels polinomis. Anem a construir un joc d'eines que ens ajudarà a convertir el que sembla un mal de cap en un trencaclosques ben fascinant. Preparats? Comencem amb una mica de màgia per anar escalfant motors, un truc que, de fet, funciona amb qualsevol número que es triï, sense cap mena d'excepció. D'acord, seguim els passos. Primer, cal pensar un número, el que sigui. El tenim? Perfecte. Ara, aquest número es multiplica per 2. Se li sumen 4. El resultat que surt el multipliquem per 5. Ho dividim tot entre 10 i, atenció, l'últim pas. Li restem el número original que havíem pensat. A punt? I el resultat final és 2. Sempre. És igual al número que s'hagi triat. I no és màgia. Com veurem avui, és la pura bellesa i la potència de l'àlgebra en acció. Som-hi, doncs. Aquest és el nostre pla de viatge. Desxifrarem el truc de màgia, aprendrem a trobar les arrels, a factoritzar com uns professionals, veurem algunes dreceres clau i acabarem explorant el llegat de l'àlgebra. La primera eina, i segurament la més essencial de totes, és saber trobar les arrels d'un polinomi. És, per dir-lo d'alguna manera, com trobar la clau que resol l'enigma sencer. Però, què és exactament una arrel? Doncs és ben simple. És el valor que fa que tota l'expressió valgui 0. És aquell número que, si el posem al lloc de la x, fa que tot quadri i que el resultat sigui un 0 perfecte. Bé, farem servir aquest polinomi com a nostre conillet d'Índies. L'objectiu? Trobar els valors de x que fan que tota aquesta expressió sigui igual a 0. Aquests valors seran les seves arrels. El punt clau per començar a buscar és just al final del polinomi, el terme independent, o sigui, aquell número que no va acompanyat de cap x. En aquest cas és el menys 6. I aquí és on entra en joc una regla fonamental, el teorema de l'arrel racional. Bàsicament, ens diu que si existeix una arrel entera, ha de ser, per força, un dels divisors de menys 6. De cop i volta, hem passat d'infinites possibilitats a només 8 candidats. Molt més fàcil, oi? D'acord, ja tenim la llista de candidats a arrels enteres, però i si la solució resulta que és una fracció? Per trobar totes les arrels racionals possibles, necessitem una altra peça del trencaclosques. El coeficient principal és el número que acompanya la x amb l'exponent més alt. I la regla continua de manera molt lògica. Fem una llista dels divisors d'aquest coeficient principal. En el nostre cas, la llista és ben curta, la veritat. Ara ve la part clau, on tot encaixa. Combinem les dues llistes. Com? Doncs dividint cada divisor del menys 6 per cada divisor del 2. El que obtenem és la llista completa i definitiva de totes les possibles arrels racionals. Sí, és una llista una mica més llarga, però segueix sent una llista finita i manejable. Ja hem acotat el problema. Molt bé, passem a la nostra següent eina. Un cop trobem una arrel, podem començar a factoritzar. I de veritat, factoritzar és com tenir un superpoder per simplificar-lo absolutament tot. Només cal mirar la diferència. És gairebé màgia, oi? En factoritzar podem eliminar el que és comú i transformar una expressió que sembla un monstre en una de molt més simple. Això no és només un truc per a exàmens. És fonamental en camps com l'enginyeria o la programació, on simplificar problemes complexos és el pa de cada dia. Passem del caos a l'elegància. La nostra última eina és un conjunt de dreceres essencials. Són patrons que apareixen tan sovint que val molt la pena memoritzar-los. Són les famoses identitats notables. Aquestes 3 fórmules ens estalvien una quantitat de temps brutal en àlgebra. Són la clau tant per expandir expressions ràpidament com a l'inrevés, per factoritzar-les. Reconèixer aquests patrons és com tenir una adreça secreta en un laberint. Però el punt crucial de tot això és que aquestes eines no serveixen només per aprovar exàmens. Formen part d'una història riquíssima de descobriment lògic que ha canviat la nostra manera d'entendre el món. Parlem un moment d'Emmy Noether, una mena absolutament brillant que feia avançar l'àlgebra de maneres que van canviar, fonamentalment, la nostra comprensió de l'univers. El seu treball va demostrar que l'àlgebra és en realitat el llenguatge que descriu les simetries de la natura. Fins i tot Albert Einstein va reconèixer la bellesa profunda i el poder del seu treball. De fet, les seves idees van ser essencials per resoldre problemes dins de la seva pròpia teoria de la relativitat. Poca broma. I aquí ho tenim, el nostre joc d'eines per a polinomis, ben complet. Primer, trobar les arrels per acotar el problema. Segon, factoritzar per simplificar-ho tot. I tercer, fer servir les dreceres per anar molt més ràpid. Amb això, qualsevol polinomi passa de ser un monstre a un repte assequible. Les eines ja hi són. El següent pas depèn de cadascú. Explorar, crear i resoldre.
perquè l'àlgebra no és només un conjunt de regles, és una manera de pensar que ens obre portes a nous mons. La pregunta final és: quina porta obrirem?